Òscar, què és dialètic exactament? Bé, dialètic l'hem concebut, com tu has bé avançat, com un servei d'acompanyament i suport al servidor públic en la reflexió ètica. Avui a tots els servidors públics ens toca conviure amb un entorn de complexitat, perquè la ciutadania ens exigeix, demana de les administracions públiques un comportament exemplar, un comportament íntegre i sobretot ens demana que l'actuació que fem sigui sempre generi confiança en tota l'actuació pública. És per això que Dialètic té aquesta vocació de donar suport a la reflexió ètica dels servidors públics des d'una perspectiva de normalitat. La idea és que incorporem a la nostra pràctica professional, a les nostres rutines professionals com a empleats públics, la reflexió ètica. I no és una reflexió per se, només pel sol fet teòric, sinó perquè aquella reflexió ètica pugui integrar-se en el procés de presa de decisions individuals que ens toca fer com a empleats públics i finalment traduir-se en una acció que puguem dir que compleixi els estàndards d'ètica exigibles.